d'aigua. Boig. Ets un boig. Terra i aigua. Hi trobaràs les dues coses, allà baix. Ningú, ni persa ni grec, ningú amenaça un missatger. Has portat les corones i els caps dels reis conquistats a la meva ciutat, cos persa. Has insultat la meva reina. Has amenaçat el meu poble amb l'esclavitud i la mort. He triat aquestes paraules amb compte persa. Potser tu hauries hagut de fer el mateix. Això és blasfèmia. És una bogeria. Bogeria? Això és Esparta!